Hola, et donem la benvinguda al nostre tutorial. En ell et mostrarem com pots usar l'aplicació GVA.Labora per a renovar la teua demanda d'ocupació fàcilment. Pots trobar l'aplicació disponible en versió iOS i Android. Obri la teua aplicació GVA.Labora. Prem Accedir per a poder identificar-te. S'obrirà una altra finestra on hauràs d'introduir el teu DNI o NIE i el PIN. Si no recordes el teu PIN, prem en ¿Ha olvidado su PIN? Rebràs un nou a través de SMS en el mòbil que consta registrat en Labora. Introduïs el nou PIN i fes clic a Entrar. Si tens una demanda donada d'alta, apareixerà l'opció Renovació. Prem l'opció Renovar. Recorda que has de renovar en la data indicada en el DARDE. L'aplicació t'informarà que la teua renovació s'ha realitzat correctament i t'indicarà la pròxima data per a renovar la teua demanda. Si el que vols és obtenir el DARDE, prem en Certificats i tria l'opció Últim DARDE. Apareixerà el teu DARDE perquè pugues descarregar-ho. I fet, esperem haver-te ajudat amb el nostre tutorial. Moltes gràcies per la teua atenció.